Verastigli leolam. Verastigli becherdek uemishpat uvehesed uverahamim. Verastigli bemuna beyadat et adonai. Freud, una de les coses que deia era el que és molt profundament diferent, sempre el veiem com potencialment inquietant. Pues el judío es el que no va a misa ni nada, ni hace la... ni se casa, ni hace la comunión, ni se bautiza, ni nada. Sé que deuran ser catòlics fanàtics, suposo, perquè aquesta gent acostuma a ser molt fanàtics. Estudien la Càbala, que em sembla que és un sistema divinatori. I aquí, els últims 200 anys, el jueu ha sigut un ésser mític, una criatura fantàstica. L'únic lloc en què en realitat hi ha hagut un buit enorme ha sigut aquí. I és això el que ha produït també la ignorància d'aquesta cultura. Espanya quedó como arrinconada en muchas cosas, pero sobre todo fue trágica la decisión de la reina católica de l'expulsió de los judíos. Però fins a principis del segle XIX estava prohibit taxativament que els jueus poguessin xafar territori hispànic, espanyol. La intolerància doctrinal, conceptual, filosòfica, literària dels inquisidors espanyols és un fet únic en la història mundial i certament ha fet que aquest país mantingués enfangat en la ignorància fins al dia d'avui. D'aquests que van... el Hitler va matar, no? Que no hi ha una experiència directa de la judeïtat. I per tant aquesta experiència directa és substituïda per l'arquetip. Un jueu, allò que es matava per Setmana Santa a la carraca. Nosaltres, quan érem petits, almenys jo, havíem sentit moltes vegades des de la trona parlar pestes dels jueus. Es bastante triste decir que mi hijo no puede ir con la kipá por la calle. Cuando salgo de la sinagoga, por ejemplo, la gente de seguridad me dice: oye, quítate la kipá, para que no piensen que sea judío y no pueda pasar nada. Ser antisemita después de Auschwitz está feo. Entonces, naturalmente, hay que inventar una denominación diferente que permita seguir ejerciendo la misma función simbólica, pero en términos respetables. No tengo nada contra los judíos, al contrario. O sea, no tengo nada. Lo que sí que tengo es contra la política sionista, exclusivista y racista que están practicando. El discurs que fa una part important de l'esquerra respecte a Israel és un discurs tan absolutament hiper exagerat i hiperestressat que vol dir que només el focalitzen en aquesta gent perquè estem parlant dels jueus. I ho sento molt, a mi m'importa un pepino com es posen quan diem aquestes coses, però són antisemites. Ahora hay que demostrar que este estado es un estado demoníaco, que este estado no tiene derecho a la existencia, se lo delegitima, no se le permite defenderse. Yo creo que ahí está lo fundamental de la judiofobia actual. Doncs que ara mateix són com els nazis d'aleshores. Sí? Sí, penso que sí, que estan fent el que els van fer amb ells ara.